Gràcies, tu tampoc estàs malament. Bona nit! Quan em van dir, escolta, que ens agradaria molt que fossis el Mata-ruc d'honor, em va fer molta il·lusió. I vaig pensar de seguida, i tant que vindré, i tant, em farà una il·lusió tremenda ser un dels personatges distingits en una festa tan capital i tan important com aquesta. I vaig pensar, tan content estava que vaig pensar, mira, saps què? Hi portaràs els nens. I de fet són aquí, hi ha un parell de fills meus que estan per aquí, perquè vaig pensar, mira, els nens està molt bé que vegin aquestes coses i anar-los donant uns certs elements perquè de tant en tant puguin sentir-se orgullosos del seu pare. Bé, matarrucs, jo en veig molts aquí, però orelles de burro només veig les meves. No, de debò. No, em sento com un ruc integral. A veure, quina cara hauré de fer dimarts quan els nanos tornin del col·le i em diguin, escolta, no tinc ganes d'estudiar. Jo els diré, nens, heu d'estudiar perquè si no sereu uns rucs. I em diran, sí que com tu. I hauré de callar. Bé, se m'acut una manera de potser arreglar-ho si ho interpretéssim d'una manera lleugerament diferent. Jo podria dir, per exemple, que, fills meus, és cert, sóc un ruc, però no sóc un ruc qualsevol. Sóc l'autèntic ruc català, símbol nacional de Catalunya. I què? Home, o no? Penseu que hi ha moltíssima gent que molt orgullosa se'ls enganxen als cotxes. No m'ho agafeu al peu de la lletra, per favor, no enganxeu fotos meves als vostres cotxes, i menys amb les orelles, porfa. No, però escolteu, fem molta conya, però podria molt ben ser que Solsona tingués alguna cosa a veure amb aquesta tradició del ruc català. Perquè, a veure, em sembla que Solsona és l'únic poble de Catalunya que té un ruc com a símbol d'una de les seves festes principals. No és cap vergonya tenir un ruc com a símbol. Penseu que un dels grans partits americans també té un ruc, que és que els simbolitza, i ben orgullosos que n'estan. Aleshores, podríem deduir, potser, que l'embrió de la tradició del ruc català ha estat el Carnaval de Solsona. Sí o no? Per tant, aleshores, hi ha alguns pobles per Catalunya que es diuen que són molt importants. No sé, Barcelona, Cap i Casal, Ripoll, Bressol de Catalunya. Cony, res de res. L'autèntic malic de Catalunya és Solsona. I el Carnaval de Solsona és l'embrió, definitivament, de la gloriosa tradició del ruc català, símbol nacional de Catalunya. Molt bé. I ara, ja per anar acabant, com a ruc que ja ha assumit la seva condició, us voldria donar un missatge d'optimisme. Jo estic convençut que aquest any serà molt i molt bo, per diverses raons. Una d'elles és el número. Estem en l'any 11 del tercer mil·lenni, i l'11 és un número perfecte. És un cap i cua i a més està format per dos números, 1. Què més pot demanar un número? Per altra banda, un altre dels grans símbols nacionals d'aquest país nostre no para de donar-nos més i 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 més alegries cada setmana, sí o no? En Messi i el Barça no ens els mereixem, hòstia. I una altra cosa, tenim un president nou que com a mínim té un nom o un cognom molt positiu. Té un cognom que suma molt. És veritat que suma en castellà, però és igual, també l'entenem, cap problema. I, a veure,
De moment, és veritat que ens està donant cada dia menys i menys i menys i menys i menys amb tot això de les retallades, però probablement molt aviat començarà a donar-nos més i més i més i més i més. En fi, bé, matarrucs i matarruques, amb mi benevolents haureu de ser, perquè jo de versos no en sé fer, però us vull dir que per carnavals heu de disfrutar com animals, però això sí, sense fer-vos mal. Gràcies i bona festa!